Màquina automàtica de brides de tubs de paper adequada per a tot tipus de llaunes de paper. Sistema operatiu d'interfície home-màquina avançat, estructura senzilla, fàcil d'operar. La velocitat de segellat de la màquina automàtica de segellat de llaunes es fixa en 33 llaunes per minut, la producció està automatitzada, cosa que millora l'eficiència de la producció i estalvia costos laborals. Aplicable a llaunes de llauna, llaunes d'alumini, llaunes de plàstic i llaunes de paper, és l'equip d'embalatge ideal per a aliments.